Jo sóc l'Ivan. I jo l'Àlex. Avui entrevistarem a l'Anna del menjador. Bon dia, Anna. Bon dia, Com nois. estàs? Molt bé. Doncs comencem amb l'entrevista. Quants anys portes a l'escola? Doncs aviat en farà 10. Vaig començar 2008. Sempre has fet la mateixa feina? No, he fet bastantes coses aquí. Primer vaig fer una substitució de l'Estrella, donava cultura religiosa. He fet alguna altra substitució, doncs a l'Anna Maria, a l'Assumpta també. Quan feia falta, doncs cobria algun profe. També vaig anar a fer tallers a P3 i P4, taller de traç, números, comptes, tot una mica de tot. Després vaig començar amb les permanències a la tarda, menjador i finalment les del matins. Quin és el comportament dels nens actualment? Vosaltres, l'última setmana de curs, esteu molt belluguets i cridaners. Això tant a permanències com al menjador. Però això és normal, en general. En quants anys vas començar a treballar? A veure, la meva primera feina, als estius, quan estudiava, doncs 20 o així. I a fer de profe als 26. Quan vas arribar a l'escola t'agradava? Sí, em va fer molta il·lusió anar a primària, perquè jo venia de l'ESO. Canviaries el teu ofici per un altre? Home, jo aquí estic molt bé, però potser m'agradaria estudiar anglès i poder fer classes de biologia en anglès, o natural science, com direu aquí. Quina és la bestiesa més gran que has vist als anys a l'escola? La bestiesa més gran? Aquestes coses jo no me les apunto. No sé, potser a vegades tonteries en un examen? No, aquí no. No us ho sentiré dir. Doncs moltes gràcies per la teva atenció, Anna. De res, a vosaltres.